comencem amb les Teleturra Notícies del matí. Informen Noel Almasti i Tina Martín. Es tracta d'una notícia sorprenent. Mèxic llançarà l'espai, un nanosatèl·lit per tal de transmetre música. L'Institut d'Astrofísica, Òptica i Electrònica de Mèxic ha presentat un nanosatèl·lit anomenat Ulisses I amb l'objectiu de ser llançat a l'espai i emetre música durant 3 mesos. Per aquest projecte han contribuït diversos artistes mexicans. El satèl·lit serà de mida molt petita, de 10x10 centímetres, i el seu cost serà de $15.000 més altres 200.000 que costarà llançar-lo a l'espai, des del regne de Tonga a l'oceà Pacífic. Per ara, els creadors del projecte busquen finançament i no saben la data exacta del llançament.